Irse de Esmeralda Verde. Està l'escriptura del diari personal que l'autora va escriure entre el 2012 i el 2015, en què, bueno, parla de la crisi que va viure amb la seva parella i que els va dur a la ruptura. És la seva versió d'aquesta ruptura, d'aquest amor trencat, és un daltabaix sentimental i una commovedora metàfora de qualsevol ruptura amorosa. Jo el recomano moltíssim, és un llibre molt polit i és bona literatura.